M'encanten els pantalons a quadres. Però t'agrada el golf? Sí, home, i tant. A veure, hi ha algú que no li agradi el golf? Mentida. I jugues molt? No tant com voldria. Tot és mentida. Doncs podríem quedar un dia d'aquests i fer uns forats. El teu camp o el meu? No, sense jo qui parla. Acabo de comprar un Caddy en apures Ah, amb sí? Blu-ray. Jo crec que és la millor pel·lícula de golf que s'ha fet mai. Sí, no, em va encantar. No sé de què coi parla. Quina és la teva escena preferida? Hòstia! Hòstia! Saps per què? Saps per què? Doncs per la capacitat expansiva del gas en qüestió. Sí. Heu pensat que és divertit i va xerrant pels descosits i a més només em mires dits, ja no hi ha mercat d'homes solters. Algú dirà que avui tinc sort, que he conegut un bon xicot de bons partits. En queden pocs, ja no hi ha mercat d'homes solters. Ho estic veient, no callarà. Un whisky més o el puc matar. Que fort! Qui mor no el suportaré, ja no hi ha mercat d'homes solters. Mínims, jo tenia uns mínims, però el meu nivell d'exigència ha deixat d'existir. Calla! M'he de fer lesbiana. Si m'agradessin les dones, seria la mar de feliç. Torno a ser, jo ja hi torno a ser. Jo ja hi torno a ser, no puc pas negar. M'havia jurat no tornar a estimar, però sempre l'amor tot ho ha d'enredar. Ja ho veus, ja hi torno a ser. No ho nego, ja hi torno a ser. L'amor altre cop m'ha ben atrapat i això que no estic prou escarmentat. Sé que tot plegat és un bon disbarat, però jo ja hi torno a ser. Ja hi torno a ser. No falla. Quan ella crida no et pots fer sort. Sé que altres cops m'ha trencat el cor, però no es pot guanyar mai si no tentes la sort. Per això mira clar, el noi que vaig conèixer va i em truca. Potser és que estic flipant, però no mira clar. No havia trucat mai, és un miracle. Ostres! Ho ordinato una vita con molto anciovi. Miracle! No! Ho torno a repetir. No! Miracle! Mamma! Grazie, amen, sí! Miracle! Com ens agrada el mar. I tant miracle! He vingut a bon punt, ho he sabut. Mama! Miracle! Dues vegades he dit la trucada. Ben per la trucada. Aquest ho ha portat i la trucada. Déu meu! És per mi. Gràcies. Bé, espero que la meva experiència d'avui serveixi per encoratjar els milions de noies que sempre van arreu del món buscant cobertura pel seu telèfon, esperant la trucada que els ha de canviar la vida. Va per vosaltres!